Benvinguts a ABP per ODS, una plataforma de recursos educatius oberts fonamentada en l'aprenentatge basat en projectes i els objectius de desenvolupament sostenible. Aquí, docents i entitats poden compartir recursos educatius per a beneficiar a tota la comunitat i col·laborar en projectes conjunts. En accedir a la plataforma, trobaràs una experiència personalitzada tant si ets docent com si ets entitat. Explorem les principals funcionalitats que ABP per ODS té per oferir. Si encara no formes part de la comunitat ABP, et convidem a sumar-te per a poder compartir i col·laborar. Comencem per la secció Inspira't, on pots descobrir tots els projectes disponibles. Aquí, tens dues maneres de filtrar els recursos. El filtre horitzontal et permet ordenar els projectes segons mètriques de popularitat, mentre que el filtre vertical afina els resultats segons les teves necessitats docents. Pots filtrar per ODS destacats, etapa educativa, àmbits escolars i competències en qualsevol de les fases del projecte. Des de la vista general, pots veure una descripció breu del recurs, l'autor, els ODS destacats, així com les visualitzacions, m'agrada i el nombre de comentaris. En entrar en un projecte, trobaràs una descripció detallada i tots els seus elements. A més, al final de la pàgina, pots deixar comentaris als teus recursos favorits. Passant a la següent secció, Connecta, podràs veure i contactar amb tota la comunitat d'ABP per ODS. Pots buscar autors o filtrar la comunitat segons el tipus d'agent educatiu, etapa educativa, àrees de coneixement o territori. També podràs filtrar per tipus de col·laboració o l'ODS que cerques. Si estàs cercant col·laboració amb entitats, selecciona la pestanya Entitats en el menú horitzontal. Els filtres funcionen de la mateixa manera però orientats a les entitats. Cada vegada que vegis un segell daurat, significa que aquest docent o entitat està disposat a col·laborar. Una vegada trobis un docent o entitat amb qui vulguis col·laborar, pots contactar amb ells directament. En cada perfil trobaràs una breu descripció, dades de contacte i un botó per seguir-los i no perdre't cap dels seus projectes. Finalment, en la secció Codissenya, podràs crear i pujar els teus propis recursos a la plataforma. Segueix la guia interactiva, completa els camps obligatoris i opcionals per crear el teu recurs. Si tens cap dubte a l'hora d'emplenar els camps, pots fer clic als interrogants que trobaràs durant el procés de disseny per obtenir aclaracions. Abans de publicar, un pop-up et preguntarà si desitges fer el teu projecte col·laboratiu. Si acceptes, el teu recurs tindrà un segell daurat que indicarà la teva disposició a col·laborar. I això és ABP per ODS. Una plataforma per inspirar, connectar i crear recursos educatius col·laboratius basats en els objectius de desenvolupament sostenible. Uneix-te a nosaltres i anima't a ampliar la comunitat col·laborant i sumant els teus recursos.